y la vida compartida tornan a la Festa Major. Una Festa Major que pretén ser activa i participativa. Una Festa Major solidària. Una Festa Major cultural. Una Festa Major esportiva. I una Festa Major cada cop més tradicional. Comencem una Festa Major encara diferent, però amb millors condicions sanitàries que l'any passat, on ens cal continuar amb mesures preventives i de seguretat adaptades als protocols i a la normativa sanitària de la Covid-19. El nostre compromís d'aquest any ha sigut agafar la mateixa fórmula de l'any passat que tan bé ens va funcionar i afegir cada cop més actes tradicionals en versions adaptades a la nova situació. D'aquesta manera ens estem apropant cada cop més al que tots coneixem com la Festa Major de la Granada. I és en aquests dies de creació, de planificació, d'organització, perquè tot surti bé, de repassar tots els detalls, de reunions, de nervis, de dedicació, canvis d'última hora, és en aquell moment quan te n'adones realment de la dedicació i el valor que hi ha darrere de tot aquest muntatge. I l'esforç que apliquen les persones vinculades i que treballen per a que tot això sigui possible. Entitats de la Granada, mil gràcies per ser-hi sempre i per fer d'aquesta festa la vostra festa i adaptar-vos sempre que es requereix. Treballadors municipals, quines setmanetes, oi, de feina hem passat i més intenses. Gràcies i gràcies pel vostre esforç, dia a dia. A les empreses del poble que han volgut col·laborar i participar, moltes gràcies per participar. A la Mariona Pons, una jove del poble amb molt de talent, quedeu-vos amb la seva cara perquè triomfarà. Ella ha sigut la creadora de la portada del programa d'aquest 2021. Moltes gràcies, Mariona. A l'Orna Colom, que no va dubtar ni un sol moment quan li van proposar ser la pregonera d'aquest any. I bé, recordo el primer dia que ens vam reunir per preparar el pregó d'enguany, que justament ella em va fer reflexionar molt sobre un tema, una qüestió, i que us animo a tots i a totes que en prengueu consciència també, i quin és el significat per vosaltres. La qüestió era què simbolitzava per mi la Festa Major de la Granada. Doncs bé, penso que la nostra festa...